L'art del moviment tornarà a conquerir les Terres de l'Ebre del 8 al 21 de juliol i és que arriba el Festival del Tebre Dansa amb una edició especial pel seu 15è aniversari. Enguany, les jornades de dansa contemporània posaran l'accent sobre la gent del poble incrementant el nombre de tallers i creant un curs d'iniciació per a la gent gran. A més, també han inclòs un nou sistema d'abonaments de 50 euros per tal de gaudir de tots els espectacles que es faran a la carpa del Tebre Dansa. El sector professional tenen un caràcter més de qualitat i per això ara li diem a vegades laboratoris creatius. Això significa que la gent passa més temps en certa gent que van molt buscades arreu del món i això seria de cara al sector professional. Com diem abans, de cara al sector d'iniciació estem oferint un abanic una mica més ampli d'oferta. Els espectacles, creiem que també el nivell està guanyant moltíssim. Cada any el Festival del Tebre Dansa agafa més expansió, més qualitat i més quantitat. I aquesta projecció internacional que a nivell català ens fa molt forts com a Catalunya, però en aquest cas com a del Tebre encara ens fa cor de Catalunya, cor dels països catalans, de cara al Festival de Dansa que té aquest relleu internacional. Tot i que encara no s'han revelat els noms dels ballarins professionals que participaran, el fundador de del Tebre Dansa, Roberto Oliván, ha avançat que comptaran amb Rocío Molino, una de les millors artistes del flamenc contemporani. En aquesta edició, actes com la Nit Solidària i del Circ i el Circuit del Tebre Atracció Natural tornaran a estar presents al festival.